El ple municipal d'Olot ha aprovat provisionalment la modificació del POUM per la construcció de nous pisos socials al carrer Sant Cristòfor. També ha donat llum verda a les ajudes Next Generation per la construcció d'un nou tram de bicicarril, la millora del Parc Nou o la digitalització del teatre principal. Bona tarda, benvinguts a les notícies. Al plenari d'aquest dijous, però no tot van ser aprovacions. Diverses associacions van presentar una moció on reclamaven la municipalització i també millores del transport públic a la ciutat, que no va prosperar pels vots contraris de l'equip de govern. Votant en contra, creiem que no se'ns dona ni la possibilitat d'estudiar-ho. No? No estem demanant aquí sí o sí la municipalització d'aquest servei, estem demanant que s'estudiï la viabilitat. No? Un estudi crec que no hauria de ser rebutjat. No per cap partit polític d'aquest ple. No? De seguida ampliem aquestes informacions. Abans fem un repàs del més destacat d'aquest divendres. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, voldria complir un segon mandat al capdavant de l'Ajuntament. El Vall es mostra disposat a tornar-se a presentar a les eleccions municipals de l'any 2023 i ja ha proposat a tots els seus companys de l'equip de govern que l'acompanyin, si ho volen, per repetir candidatura a Junts per Catalunya. Montagut celebra aquest dissabte el combat de corrandes. La jornada començarà amb cercavila dels gegants a Terra Aspra, dansa amb el marboleny i humor, seguit del dinar i el combat per acabar amb música al vespre i nit. La Unió Esportiva Olot afronta aquest diumenge el darrer partit de la temporada i a la vegada el més decisiu. Els de Mànics van dir a Holanda guanyar o empatar al final de la pròrroga al Tenerife B per ser l'any que ve equip de segona federació. El partit es podrà seguir en directe per Olot Televisió a partir de les 12 del migdia. La construcció de 87 nous pisos socials al carrer Sant Cristòfor d'Olot ja és més a prop. El ple de l'Ajuntament d'aquest dijous ha aprovat provisionalment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per fer-ho possible. El punt ha rebut l'abstenció de la CUP i Esquerra Republicana i el vot en contra del PSC. El plenari d'aquest dijous 19 de maig ha aprovat provisionalment la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal del polígon d'actuació del carrer Sant Cristòfor i el pont de Santa Magdalena. Es tracta d'un pas més per assolir la construcció de 87 nous pisos socials en una de les inversions més rellevants del pressupost de l'Ajuntament d'Olot per al 2022. El nou parc d'habitatges s'ubicarà entre el carrer Sant Cristòfor i el pont de Santa Magdalena. Suposa una inversió d'un milió d'euros que l'Ajuntament d'Olot ha realitzat per la compra dels terrenys del sòl pendent, part de la qual pertanyia a Incasòl, i a 6 particulars amb els quals van estar en contacte per poder tirar endavant l'actuació. En aquest sentit, el passat mes de novembre ja es va aprovar inicialment la modificació puntual del POUM i es va obrir el termini d'exposició pública. I a partir d'aquí podrem iniciar un procés que és el de fer un procés de licitació d'un dret de superfície per poder construir i anar tot aquest parc d'habitatge. No els hi sabria de memòria els metres quadrats de sostre edificable que hi ha aquí, però és més fàcil entendre'ns amb unitats que tots estem acostumats, que és en nombre d'habitatges. D'entrada, tot el sostre edificable que hi haurà en aquest sector, un cop això s'aprovi definitivament, donarà cabuda, hem calculat, a 87 habitatges. Hi ha una petita porció de sostre comercial que estaria en un dels blocs d'edificis, que estaria a sota, i una gran zona verda que seria la que separaria els blocs d'habitatge de la zona, diguem-ne, de la zona del riu. De manera que aquesta zona verda connectaria el que ha de ser, doncs, el futur, diguem-ne, parc fluvial, que connecta tot el sector de les fonts, no? I cap a un futur desenvolupament que seria, doncs, tot el sector del carrer Pardal. I després hi ha aigua avall del Fluvià, doncs, que connectaria, doncs, amb el passeig que ja està fet des del pont de Palau, aigua avall fins al consum, per entendre'ns, al pont de Samenhof. Ara, el ple d'aquest mes de maig ha aprovat provisionalment la modificació puntual per al desplegament del projecte amb els vots a favor de l'equip de govern de Junts per Catalunya, l'abstenció d'Esquerra Republicana de Catalunya i la CUP i el vot contrari del PSC. Hem de 87 habitatges a Olot, no és poca cosa, però vostès han optat, no? Almenys és el que ens han explicat fins ara, que han optat fer-ho a través d'un inversor privat, amb qui haurem de pactar una sèrie de condicions pel que fa a l'ús final d'aquests habitatges. El titular és que faran 87 habitatges socials.
però a dia d'avui encara no ens han aclarit fins a quin punt seran realment socials, perquè encara no s'han fet públiques les condicions que posa aquest privat. En aquest sentit, volem traslladar-los una sèrie de preguntes. D'aquests 87 habitatges, o els que siguin al final, algun es posarà a la venda o es mantindran tots en la borsa d'habitatge públic? Els habitatges de lloguer, quines condicions tindran? Es calcularan tots en funció de la renda familiar o només uns quants i la resta aniran a preu de mercat? Per tots aquests motius, les diferències de model, que nosaltres haguéssim optat per un altre, no podem votar a favor de la proposta que ens presenten, sinó que votarem una abstenció, tal com vam fer en el tràmit d'aprovació inicial. Nosaltres estem d'acord, primer, que no s'hauria d'invertir tant en aquesta zona de la ciutat, sinó en el barri vell, i en el barri vell rehabilitar o fer obra nova. Però en tot cas és important el barri vell, fer habitatge social al barri vell, perquè en tot cas amb un tret matem dos pardals. Un, fem habitatge social, i l'altre, el que fem és rehabilitar el barri vell, per tant, que ens convé molt. No? Aquest seria el model nostre i el model que desitgem que estigués endavant. Per tant, no estem d'acord amb aquesta inversió tan gran allà, tampoc estem d'acord amb aquest model de que ho gestiona una empresa privada. Pensem que aquí tenim una empresa pública, que és Uosa, que podíem gestionar aquest tipus de polítiques d'habitatge i que seria molt més ràpid i molt més proper. Els vam dir l'altra vegada, ens falta més informació sobre el projecte. Val? Sí que hi ha 80, perfecte, però la concreció de totes aquestes coses i com es concreta això, doncs nosaltres encara no ho tenim i els hi vam demanar, que ens agrada. Això que hi ha, tant de bo es pogués ser l'Incasola, però si l'opció aquí és una empresa privada, nosaltres també no ho veiem malament, però ens abstenim perquè ens falta la informació sobre el projecte amb tota les casuístiques que ha explicat el regidor i altres moltes coses, que és el mateix que vam dir l'altra vegada. Per altra banda, també s'ha donat llum verda a l'acceptació de 4 ajudes dels fons Next Generation sol·licitades per l'Ajuntament d'Olot per al desenvolupament d'accions turístiques al volcà Montsacopa, al Parc Nou i també amb la digitalització de complements per a l'Espai Cràter, així com la construcció dels bicicarrils de Sant Miquel i les Tries, l'adquisició de llibres per a la Biblioteca d'Olot i la digitalització i adquisició de nou equipament per a la Carbonera i el Teatre Municipal d'Olot. El punt ha rebut la unanimitat del ple. A través d'una moció, 5 associacions van reclamar ahir millores i la municipalització del transport públic de la ciutat, el TPO. L'equip de govern, però, ha tombat la moció i ha defensat el model de concessió que hi ha actualment. La resta de grups hi han votat a favor. El plenari d'aquest dijous també va portar a votació una moció impulsada per 5 entitats socials. Una de les principals demandes és millorar el servei de transport públic d'Olot, que no renovi la concessió amb Teisa i que s'estudiï que a partir del 2025 el servei passi a ser municipal. Potser la municipalització no és una mala opció en aquests moments, perquè tenim moltes incerteses ara mateix en aquest moment. I després també molt lligat a, pensem, un servei de TPO adequat a les ciutats del segle XXI, incloent tot el tema de mobilitat sostenible. No? Tot això crec que són debats que hem de posar sobre la taula, i amb aquesta moció el que intentem els ciutadans que hem presentat això és poder estudiar, poder debatre això. No? Els grups de l'oposició han trobat una moció molt necessària, especialment pel que fa a la possibilitat de fer un estudi sobre el transport públic a la ciutat. Aquesta moció que se'ns presenta avui és un primer pas, i que ens demana una sèrie de, concretament, 5 punts que no són impossibles, els has llegit, però són fàcils. No prorrogar la concessió actual, deixar finalitzar-la el 2025, un informe d'avaluació del servei que es presta, un estudi de viabilitat tècnica i econòmica, amb una sèrie de requisits que els has detallat, establir una temporalitat i el seu debat públic. Per tant, personalment, aquí com a CUP, creiem que els 5 punts són aprovables. Avui també votarem a favor d'aquesta moció, amb alguna excepció, amb algunes coses que no estem massa d'acord, però bueno, amb la filosofia i estem d'acord en el que s'ha de fer és estudiar per millorar el servei, doncs votaríem a favor. Però, per exemple, punts com el primer, que no es prorrogui, no ho sabem, perquè a veure si sabia què passarà d'aquí al 2025, no sé. Per tant, són coses que tampoc ens podem encotillar ben bé, no? Però, en tot cas, en la filosofia de la moció, que és estudiar, millorar el servei, i que sigui més eficaç, més sostenible, etcètera, etcètera, i estem totalment d'acord i, per tant, votarem a favor de la moció. En aquest cas, vostès el que presenten és una millora de la mobilitat col·lectiva. Per tant, pensem que això és clau perquè, evidentment, no podem electrificar tots els vehicles que ara són de combustió, no els podem transformar, electrificar-los. Hem de millorar molt aquesta mobilitat col·lectiva. També creiem que cal una sacsejada a nivell de comarca, és a dir, la mobilitat comarcal s'ha de pensar diferent. De fet, tenim molts problemes de mobilitat a la comarca i això també requeriria d'una
nova repensada d'aquesta mobilitat i Olot tindria l'oportunitat d'exercir doncs, aquesta capitalitat tractora en aquest canvi de mobilitat. Les demandes han estat vistes amb bons ulls per part de l'equip de govern de Junts, però han rebutjat la proposta. I ho hem de fer amb coherència, sobretot amb les capacitats econòmiques de la corporació i amb les característiques de la nostra ciutat. Només per posar-los alguns exemples. Aquesta ciutat és una ciutat, de fet ho ha dit el senyor Guix, és una ciutat molt extensa i amb una baixa densitat de població. Per posar-los uns exemples, La Badalona o Figueres són ciutats amb un terç menys de dimensió, de superfície que Olot. L'Hospitalet de Llobregat, Banyoles i Igualada tenen 3 vegades menys superfície que Olot. Això que acaba portant és que ens és molt més costós donar aquest servei, perquè això vol dir quilometratge, vol dir que tenim, només pel simple fet de donar servei a tota la ciutat, les freqüències es limiten moltíssim i, per tant, cal ser doncs, molt responsables a nivell econòmic del que suposaria tenir un transport públic, diguem-ho així, viable. Arbós també ha defensat que el servei de transport a Olot ja és municipal, encara que es faci a través d'una concessió. La renovació de l'acord amb Teisa, que s'ha de produir l'any 2025, sí que serà motiu de noves necessitats d'acord amb l'emergència climàtica i la crisi energètica. Evidentment, això ens obre una finestra d'oportunitat doncs, per treballar, perquè som conscients que la mobilitat ha canviat molt, que la tecnologia ha canviat molt, que ara tenim moltes oportunitats tecnològiques, moltes oportunitats doncs, de nous models de mobilitat col·lectiva doncs, que podem aprofitar doncs, per treballar de cara a aquest 2025 a poder doncs, trobar un model que s'adequi encara millor i doni un millor servei encara a la ciutat. Estem d'acord que el 2025 és un moment per donar per acabada aquesta concessió. El rebuig a la moció ha suscitat també un cert debat a la sessió plenària. Des dels grups de l'oposició hi ha hagut una posició unànime a favor de les propostes de les entitats i en contra del vot de l'equip de govern. Votant en contra, creiem que no se'ns dona ni la possibilitat d'estudiar-ho. No estem demanant aquí sí o sí la municipalització d'aquest servei. Estem demanant que s'estudiï la viabilitat. No? Un estudi crec que no hauria de ser rebutjat per cap partit polític d'aquest ple. No? Nosaltres, els polítics, estem aquí per governar sobre dades i crec que en aquest cas li demanaven dades, no sensacions. I per tant, com que jo no he vist, o potser vostès el tenen, però com que nosaltres com a Esquerra no hem vist cap estudi real sobre aquesta municipalització, crec que davant de la demanda d'un estudi, tots aquests seus arguments poden estar reforçats amb dades, tots aquests seus arguments poden estar reforçats sobre un estudi tècnic. I si no, permeti'm, no pensava que em donessin la raó quan he dit que Olot no es mou, senzillament és que ni tan sols un estudi. Al final, governar vol dir prioritzar, vol dir ser responsable amb el que consideres que és el més viable i posar-ho tot en una balança, i considerem que la viabilitat econòmica i de gestió d'absorbir aquest tipus de servei, no generalitzem, en aquest cas concret, per al transport públic, com el tenim dimensionat Olot, per les especificacions d'Olot i per com és i com serà en el futur aquest transport públic, pot funcionar de manera molt més eficient a través d'una concessió. La moció l'han presentat Salvem les Valls, Olot es mou, Comissions Obreres, la CNT i l'Assemblea de Treballadors Assalariats d'Autoescoles de Catalunya. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, voldria complir un segon mandat al capdavant de l'Ajuntament. El batlle es mostra disposat a tornar-se a presentar a les eleccions municipals del 2023 i ja ha proposat als companys de l'equip de govern que l'acompanyin, si ho volen, per repetir candidatura de Junts per Catalunya. Per tant, hi ha molts projectes en aquest moment, com és aquesta promoció d'habitatge que fem a Sant Cristòfol, o de l'Illa del Carme, o la piscina, o que comencin les obres de la variant. Són projectes que tenim alguns d'ells molt i molt avançats, però que serà impossible completar-los amb aquest any que queda de mandat. I a mi sí que m'agradaria, a mi personalment, doncs, dedicar 4 anys més de la meva vida doncs, a l'Ajuntament. Per mi és una passió, jo aquí és una feina que m'agrada moltíssim. Ho té de dir que sempre dic que és una balança amb coses bones i dolentes, perquè també tens moments dolents en la ciutat, que passen coses que no voldries que hi passessin, però en la balança del lloc és bo i allò que és dolent, doncs hi tinc moltes més coses en el costat del bo, tinc molta il·lusió, tinc molta energia i moltes ganes d'acabar tot allò que hem començat, i a més m'agradaria poder-ho acabar doncs, amb tot aquest equip que m'ha acompanyat. Per tant, també he proposat doncs, a tothom que en aquest moment doncs, m'ha acompanyat aquests 3 anys, que si tenen ganes de continuar, que m'ho diguin.
Després de 3 anys torna el combat de corrandes de Montagut com el coneixíem. El combat arriba dissabte amb sorpreses i amb un jurat de luxe. Les entrades per al dinar es van esgotar en poques hores. Amb la idea de posar a prova les capacitats en el cant improvisat, torna aquest dissabte l'esperat combat de corrandes de Montagut. La jornada començarà amb actes de cultura popular, una cercavila dels gegants de Terra Aspra, danses tradicionals de la Marboleny i música de Prat amb els pastors de Ridaura. El dinar ja va esgotar un total de 500 entrades, ni més ni menys que en 8 hores. Una mica abans de començar el combat de corrandes, el conegut humorista Marc Serrat farà un monòleg. Perquè ell té, sol anar a Montagut i té amics i amigues allà, doncs, i se'ns va acudir doncs, tirar, i ha estat com molt fàcil, la veritat. I ens ho ha posat fàcil i creiem que també, no, amb ell també s'atreveix a fer raps de vegades, no? Que també considerem que el rap, no, també és una forma de cant improvisat, però del segle XXI segurament, el més modern. El combat començarà cap a les 6 de la tarda i serà dirigit per la Marta Rius. L'organització ha previst limitar-ne les places, un fet insòlit en la seva història. Això sí, comptarà amb un jurat de luxe format per l'escriptor Josep Vilà, l'advocada Raquel Vilà i les diputades al Parlament de Catalunya, Eulàlia Reguant i Dolors Sabater. Bueno, el combat ja està dirigit cap a persones ja que tenen una mica de pràctica o persones que s'animen, que volen provar-ho i que volen venir a cantar a l'escenari. Després el combat funciona per rondes. Hi ha una primera ronda que, bueno, cada any ha sigut una mica com de presentació. Jo crec que el combat és un dia, una jornada que tota persona, no, que glosa, doncs la té agendada al calendari, i realment hem arribat a venir gent, no, d'arreu dels Països Catalans, no, de Mallorca, també del País Valencià. El dia no s'acabarà aquí. Cap a les 8 del vespre hi haurà una mica més de música amb un concert de fetus i cançons de taverna. I més tard, l'actuació de milicianes per acabar la diada. I un cicle artístic i un altre de botànica prendran protagonisme a Can Trona aquest cap de setmana i el següent. El Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas té programats una sèrie d'espectacles i activitats pensats per les famílies, però que engloben totes les edats. Arriba el bon temps i a Can Trona acostumen a apostar per actes a l'exterior. Aquest mes de maig, el Centre de Cultura i Natura de la Vall d'en Bas aposta per un cicle artístic. Per fer a l'exterior, en aquesta zona que tenim aquí, per, bueno, també treballar temes que no treballem durant l'hivern, i així podem fer diferents espectacles de carrer, que també ens agrada poder fer aquesta part més cultural. El primer espectacle serà uns titelles que fa la Clara Algava. És un espectacle que es titula Blauró i treballa una mica la identitat de gènere, el bullying, temes que estan molt en voga, perquè tracta d'una ciutat, que és Blauró, en què només hi ha habitants de color blau o de color rosa, i de cop arriba una nena que és de color verd i revoluciona tot el panorama. A banda d'aquest espectacle pensat pels més menuts, també es duran a terme altres activitats pensades per als més grans. Aquest cicle artístic es combinarà amb un de botànic. Hi ha un altre cicle botànic, que és més per conèixer les plantes de l'entorn. El primer taller és un taller de saüc, que anirem a recollir el saüc a l'exterior, després entrarem a l'aula pedagògica de Can Trona i farem el xampanyet de saüc. Del cicle botànic també hi ha un parell d'activitats més. Una és de formació a la natural per aprendre a fer oli de cop i calèndula. Des de Can Trona asseguren que aquest tipus d'activitat agrada molt perquè combinen aprenentatge i entreteniment. Es pot consultar tota la programació que es desenvoluparà entre aquest cap de setmana i el següent al web de l'equipament. Els recordem que aquest proper dilluns les televisions de proximitat del grup Corissa, Olot Televisió i Televisió del Ripollès, faran el salt a l'emissió en alta definició. Els televisors intel·ligents detectaran automàticament el nou senyal i l'aplicaran de manera automàtica. Si no, caldrà resintonitzar o comprar un descodificador TDT HD. Tot seguit els expliquem com fer el canvi. El 23 de maig, Olot Televisió començarà una nova etapa. Farà el salt a l'emissió en alta definició. Un nou pas per oferir amb una millor qualitat d'imatge i so tots els continguts de proximitat de la comarca. Els televisors intel·ligents detectaran automàticament el nou senyal i l'aplicaran de manera automàtica. Això suposa que totes aquelles persones que no comptin amb un televisor compatible no podran visualitzar els canals. Així doncs, tindran dues opcions: adquirir un nou dispositiu televisiu o comprar un descodificador de TDT HD.
La majoria de canals nacionals i estatals han fet el canvi, ja que l'1 de gener de 2023 totes les emissions en TDT hauran de ser ja en aquest format. Per qualsevol dubte els aconsellem que s'adrecin al seu proveïdor de confiança. Ara fem una pausa i a la tornada veurem com encara els donen els alumnes la secció de moda de l'Institut La Garrotxa, la ben tornada desfilada que fan al final de curs i que recupera la normalitat aquest any. Serà l'Hospici amb moltes il·lusions dipositades en cada disseny. De seguida tornem. Fins ara. Només val guanyar o empatar al final de la pròrroga. És la premissa de la Unió Esportiva Olot aquest cap de setmana per jugar a la segona federació la temporada vinent. Els de Mànix Mandiola s'enfronten al Tenerife B a Madrid aquest diumenge a les 12 del migdia en directe per Olot Televisió amb els comentaris de Gerard Puigdemont i Francesc Cargol. La Unió Esportiva Olot afronta el partit més important de la temporada, però Mànix Mandiola assegura que aquesta setmana ha estat igual que la resta. No lo detecto, vamos. Un dia més a la piscina. Sobre si l'equip afronta amb una mica més de nervis aquest dual clau, Mandiola assegura que possiblement sí, però creu que tot el que han viscut en els darrers partits els ha ajudat a enfortir-se. Últimamente estamos acostumbrados a ganar. Ya entras en una dinámica que te parece imposible que te puedan hacer nada. Eso sí, el otro día nos tocó sufrir mucho, ¿no? Pero sí, bueno, los nervios claro, van por dentro. Cuando compites, compites para ganar. Pero bueno, aprendes a vivir así también. El tècnic ja ha analitzat el rival i s'espera un Tenerife B de l'estil Girona B, però amb alguns matisos. Yo he visto un par de partidos y no son iguales, pero es el perfil de jugadores el mismo. El chaval de 20-22 años que no tiene vértigo, o sea, que se atreven a hacer cosas y que están ilusionados. Y además saben que es un escaparate para ellos. A la Unió Esportiva Olot li va l'empat al final de la pròrroga, però Mànix Mandiola està convençut que caldrà fer gols per aconseguir l'ascens. El tiempo corre a nuestro favor en un momento dado. Hombre, por supuesto, si vas a empatar a cero, pierdes. Y aparte, por estadística, a un equipo en 120 minutos le tienes que dar un gol. Entonces, obviamente, nosotros tenemos que hacer como mínimo uno o dos o los que sean. Y para eso, pues no puedes meter el culo atrás desde el minuto uno, porque es un absurdo, acabaríamos suicidándonos. Sobre el terreny de joc de les Rozas, de gest artificial... Nos adaptaremos sabiendo lo que hay, pues habrá que estar... Espero que no sea parecido al de esto, porque por lo menos... No porque esto, luego, a la hora de... Cuando la gente se calzó bien y tal, nos adaptamos y no hubo ni un problema. Pero que no nos sorprenda una cosa, me imagino que sea algo convencional. Un suelo artificial, pero el que hay en casi todos los sitios. La Unió Esportiva Olot afronta el duel amb l'única baixa de Blázquez. El partit es podrà seguir en directe per Olot Televisió aquest diumenge a les 12 del migdia. I per als aficionats que no puguin desplaçar-se a Madrid però vulguin fer pinya per seguir-lo, al partit s'ha habilitat una pantalla gegant aquest diumenge a la sala del Turín d'Olot. L'Olot es juga a pujar de categoria aquest diumenge, però malauradament ho haurà de fer a més de 600 quilòmetres de distància respecte a l'estadi municipal. Fa gairebé un mes que l'equip juga lluny d'Olot, donat que els play-offs d'ascens a segona federació s'han disputat en seus neutrals i a partit únic. Primer va ser a Rubí, on pocs centenars d'espectadors van anar a animar el seu equip en cada un dels duels. Per aquesta última ronda, la decisiva, la cosa s'ha complicat una mica més i és que tots els equips de tercera federació hauran de viatjar a Madrid. S'espera que siguin unes poques desenes als aficionats garrotxins que vagin fins a les Rozas, amb la promoció en bus més hotel, més entrada que ha fet el club o bé pel seu compte. Aquesta és una situació que ha tornat a criticar aquesta mateixa setmana el president de la Unió Esportiva Olot. Que no es vagi fins a Madrid, però no significa que els seguidors de l'Olot no puguin veure i gaudir del partit, i és que el duel contra el Tenerife B es podrà veure per televisió. A la sala del Turín d'Olot s'hi habilitarà una pantalla gegant per seguir el partit, que es podrà veure des d'allà i també des de casa, amb la retransmissió que oferirà en directe Olot Televisió, diumenge a les 12 del migdia, conjuntament amb la xarxa de comunicació local i Xala. Serà l'últim partit d'una nova temporada frenètica per l'Olot, que espera assolir l'objectiu de pujar i recuperar una categoria l'any després d'haver-ne perdut dues amb el canvi de formats de competició. Música.
Avui, com cada divendres, anem fins a Fluvià Òptics per escoltar els consells dels experts de la visió. Allà s'hi troba el nostre company Eduard Llinàs. Avui som aquí en aquesta superpantalla de Fluvià Òptics amb la Sara. Hola, Sara. Hola, Eduard. Per parlar justament del que estem veient, de l'anunci que estem veient aquí al darrere. És una nova lent que l'han tret ara a principi d'any. És una lent molt interessant. És l'eina adequada per controlar la miopia dels nens i les nenes. La miopia és una cosa que preocupa perquè quan arriba a certes dioptries pot comportar doncs, conseqüències molt greus a l'ull. Llavors hem de fer tot el possible per ralentitzar aquest creixement. Llavors aquesta lent que l'han tret amb uns estudis des de fa uns 10 anys, ja porten estudiant això. Llavors aquesta lent el que fa és al centre tenim la miopia, però la perifèria té la correcció perfecta per la retina perifèrica. Llavors amb això s'ha vist que es controla molt millor la miopia. Es controla millor la miopia pels més petits i la prevenció és salut. S'acosta al final de curs i això vol dir que es podran veure els seus fruits. En el cas del Departament de Moda de l'Institut La Garrotxa d'Olot, aquests fruits tenen forma de vestits i dissenys. Aquest dissabte, a 6:45 de la tarda, a l'Hospici d'Olot, desfilada dels dissenys dels alumnes del Departament de Moda de l'Institut La Garrotxa d'Olot. Molta feina al darrere per a una desfilada molt especial i esperada. No. I tant. Tot el curs han estat lluitant per poder tenir aquestes col·leccions fetes. I per tant, ara és el moment que... És el moment d'elles que els hi vagi bé, no sé, nosaltres els professors intentem que ara sigui el seu moment. Des de vestits de nit, passant per d'altres inspirats precisament en la foscor, serà molta la varietat que es podrà veure desfilar per l'hospici, amb una inspiració darrere de cada vestit que es veurà reflectida en cada pas. Es preparen moltes hores, és a dir, començant directament des del principi de curs i d'allà pues, anar avançant fins darrers moments. Sí. Al principi comencem fent... Sobre paper, no? Suposo. Sí, tot comença sobre paper. Sobre paper, fem els dissenys. Nosaltres presentem 10 dissenys i d'aquests 10 en trien 3. Després d'aquests 3 ja triats, fem un prototip, l'improvem en el model i fem algun retoc que creiem que podria ser millor d'aquesta manera o d'aquesta. I després ja confeccionem i fem tota la peça per la desfilada. Són molt grans les aspiracions d'alumnes com l'Anna i la Berta després de completar aquests primers estudis a l'institut. Ens espera un temps extremadament calorós aquesta tarda i seguirà així sobretot el cap de setmana, ple estiu, tòrrid, amb temperatura de dissabte i diumenge a la tarda que podria arribar a passar amb facilitat dels 35 graus. I tot plegat amb polsima en suspensió i alguns núvols esfilarsats, sense ruixats. De seguida en parlem a l'Espai del Temps. Abans fem un últim repàs del més destacat de l'edició. El ple d'Olot aprova provisionalment la modificació del POUM per construir 87 nous pisos socials al carrer Sant Cristòfor amb els vots a favor de l'equip de govern. D'altra banda, no va prosperar la moció presentada per 5 entitats que demanaven millores en mobilitat i la municipalització del TPO. Tots els grups hi van votar a favor, menys l'equip de govern. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, voldria complir un segon mandat al capdavant de l'Ajuntament. El Vall es mostra disposat a tornar-se a presentar a les eleccions municipals de l'any 2023 i ja ha proposat a tots els seus companys de l'equip de govern que l'acompanyin, si ho volen, per repetir candidatura a Junts per Catalunya. Montagut celebra aquest dissabte el combat de corrandes. La jornada començarà amb cercavila dels gegants a Terra Aspra, dansa amb el marboleny i humor, seguit del dinar i el combat per acabar amb música al vespre i nit. La Unió Esportiva Olot afronta aquest diumenge el darrer partit de la temporada i a la vegada el més decisiu. Els de Mànics Mandiol han de guanyar o empatar al final de la pròrroga al Tenerife B per ser l'any que ve equip de segona federació. El partit es podrà seguir en directe per Olot Televisió a partir de les 12 del migdia.
Fins aquí l'informatiu. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, recuperar les notícies d'avui a olot.tv, a la carta, i tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. A partir de les 9 del vespre, com sempre, els esperen La Banqueta i el Mac Express. Diumenge al migdia, ja ho saben, la final del play-off d'ascens de l'Olot es veu a Olot Televisió. I de cares a dilluns, comprovin que els seus televisors ens podran seguir veient en HD. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que passin un bon cap de setmana. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres. Déu-n'hi-do el cap de setmana de molta calor, plenament canicular, que tenim per endavant. I ja les últimes hores hem passat una bona calorada, s'ha suat la cansalada, amb alguns núvols prims que no han estat gaire destacables, però que ahir van pintant una mica el cel a la plana de Vic, fotografia d'en Josep Maria Costa. Aquesta tarda, aquests núvols prims que aniran deixant el sol tèrbol en algun moment, també hi haurà polsim en suspensió, però no pas tempestes. I atenció, perquè la temperatura avui puja respecte a ahir. Moltes màximes ja estaran voltant els 33-34 graus. I atenció a dissabte. Encara la calor es farà molt més intensa. Pel que fa al cel, no hi haurà núvols gaire destacables, una altra vegada alguns de prims i poca cosa més. I ja diem, la temperatura demà estarà desbocada. 36 graus de màxim esperem a Olot, després d'un matí agradable, amb 14 graus de mínima. A Besalú, una màxima de 37 graus, amb una mínima de 17. O, per exemple, a les Planes d'Hostoles, 35 graus de màxima, al igual que Santa Pau, i mínima de 17 graus a Santa Pau, i al voltant dels 16 cap a les Planes d'Hostoles. Fins i tot cap a la Vall de Mieres, aproximadament, alguna màxima s'atansarà als 37-38 graus demà. Diumenge tindrem la mateixa situació, per tant, moltíssima calor, una altra vegada de 33 a 37 graus a gran part de la Garrotxa, i de núvols en tindrem pocs. Durant la tarda n'apareixerà algun una miqueta més gruixut, però serà difícil que hi hagi tempestes. Per tant, bàsicament, hem de preparar-nos per un cap de setmana molt calorós. I a la resta de la demarcació, també. Atenció, demà a la tarda, al voltant de la Selva, també del Gironès, el Pla de l'Estany, l'interior de l'Empordà, perquè tindrem temperatures de 35 a 38 graus arran de mar. Quedarà una mica més frenada aquesta temperatura perquè anirà entrant vent de xaloc, un palet, entre cometes, més fresquet. I temps, per altra banda, molt propici perquè el borrissol del Pollancre es vagi expandint. Ja tenim tots els vorals de camins, de carreteres i fins i tot l'interior de les cases plenes d'aquest cotó fluix dels Pollancres. I una bona mostra és aquesta fotografia d'en Melcio Badosa des d'Olot. Els propers dies, primavera, que serà molt més estiuenca que no pas una altra cosa. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...